L'any 2016, l'Institut Municipal de Serveis Socials de Barcelona endega un procés de reflexió i acció sobre els centres de serveis socials, el projecte Impulsem. Aquesta iniciativa concreta la voluntat de l'Ajuntament de Barcelona de repensar el rol i el funcionament dels centres de serveis socials i de fer-ho col·lectivament. El projecte Impulsem pretén construir una visió de futur sobre els centres de serveis socials compartida i d'identificar les estratègies i les orientacions que ens han d'ajudar a assolir-la. Necessàriament, per tant, havia de ser el resultat d'un procés intens, obert i plural, de reflexió i diàleg amb els equips de professionals dels centres, però també amb totes aquelles persones que des de diferents rols i posicions podien aportar mirades d'interès en aquest procés de construcció col·lectiva. L'Impulsem ha estat també el procés més ambiciós de consulta i participació en la trajectòria dels serveis socials municipals. Aquest procés participatiu s'ha estructurat en tres dimensions. La dimensió interna, formada pels equips de professionals dels centres. Durant el procés han treballat entorn als desafiaments i propostes de futur dels centres de serveis socials. Les portes d'entrada, les primeres atencions, les atencions de seguiment i tractament i les atencions grupals i comunitàries, i els sistemes d'informació. En total, s'ha comptat amb la participació de més de 500 professionals de tots els territoris, rols i perfils professionals. La seva implicació en el procés ha permès recollir 975 aportacions. Pel que fa a la dimensió externa, l'Impulsem ha articulat processos de diàleg i escolta amb diversos agents rellevants en l'acció dels centres de serveis socials, concretament actors municipals i d'altres sistemes públics, moviments socials, organitzacions rellevants en diferents àmbits, habitatge, educació, salut, ocupació... També ha implicat persones expertes, representants dels col·legis professionals o l'àmbit universitari. Singularment, es vol destacar la participació del Consell Municipal de Benestar Social i de l'Acord Ciutadà per una Barcelona Inclusiva. S'han fet 16 sessions amb agents externs, on han participat 168 persones i s'han obtingut 317 aportacions. Per últim, la dimensió ciutadana recull les sessions portades a terme amb les persones ateses als centres de serveis socials. Durant el procés, s'ha recollit la seva opinió sobre diversos temes per fer una valoració del funcionament del servei. En total, s'han fet 5 grups focals, han participat 70 persones ateses i s'han obtingut 81 aportacions. A partir de totes les aportacions, s'ha elaborat l'estratègia que ha de guiar el desenvolupament dels centres de serveis socials de Barcelona els propers anys. El desenvolupament estratègic dels centres de serveis socials 2016-2021 i que identifica i concreta els projectes que cal impulsar a curt, mig i llarg termini.